Maschinen. Thank you.
manté aquest magnífic tir de 8 cavalls. Un aplaudiment per Xavi i els seus companys. L'Andrea Marina, el Gracet, el Pollo, magnífic aquest cavall. Els amics del cavall del Prat de Llobregat. I des d'aquí de Castellbisbal, amb 8 portadores i un carro de torn d'un bucoi. La colla petita de Castellbisbal, això és afició, un aplaudiment, això sí que hi ha que aplaudir-ho, perquè això és el que farà que aquesta festa m'enduri. La penya del Barça. Carro de Castellbisbal, carro de ceps, carregat de ceps. Antoni Sanabra, que era el patriarca i fundador de la colla a Castellbisbal, la seva família, que li vol dedicar un homenatge a aquest cançó. Thank you.
Són canyes, tio. I a sobre, sí. Si es mullen, té de més. Molt bé, Salvador! Vinga, freno enllà! Set cavalls enganxats a la catalana, són els amics del Prat de Llobregat.